qualsevol accident podria ser lamentable. Diumenge he dormit a les afores de Batumi i després d'un esmorzar acceptable, un bon esmorzar, he agafat el quad i m'he dirigit cap al centre de Batumi per veure aquesta ciutat, la segona ciutat més important de Geòrgia. He passat per tota la costa, una ciutat amb edificis molt moderns que contrasten amb edificis de l'era soviètica. He dormit a les afores de Batumi i m'he dirigit cap al centre de Batumi i des d'allà, direcció nord, passant per poblacions com Osurgeti, Nasakilari Battle Monument, Shatiri, Lanchkuti, Japana, Gahma Kodori, Sujuna, Gesheti, Shika, Nokalaveki Fornes, cap a Shromisaski, Gahma Sajijao, Narazeni, Opachkapu, fins a arribar a Zugdidi. Bon dia, bona tarda, perquè és la 1 diumenge. M'he hagut de plastificar perquè ha començat a ploure i estic fent una carretera comarcal dirigint-me cap al nord. Al llarg de la ruta pots trobar nombroses vaques que estan simplement pel costat de la carretera pasturant o simplement jaient al terra, a part dels nombrosos gossos que estan vivint la seva vida. I una de les curiositats de Geòrgia és la instal·lació de gas. Fan servir gas i són aquestes tuberies que van passant per tot arreu i tota la carretera està plena d'aquests pilars. Aquí se'n veuran diversos. És una instal·lació de gas vista aèria amb aquests pilars que ho vas veient al llarg de tota la carretera. Pugen, baixen i, per exemple, aquí al darrere fa tota aquesta ziga-zaga per travessar la carretera i anar cap a l'altre cantó, que hi ha més cases que volen gas. I llavors tenen el comptador de gas just tenen un baixant, el comptador de gas i va cap a dintre. O sigui, sorprenent una instal·lació de gas aquí vista. Qualsevol accident podria ser lamentable perquè només que tombis un d'aquests pilars la tuberia es queda trencada. Però segur que ho tenen tot previst. Vinga, endavant, som-hi! Els porquets estan fent la seva vida aquí, veient el que poden. Ara per allà veuen 3 cabres amb un collaret de fusta, Déu-n'hi-do. Això és la carretera comarcal, I les cabres que volen fer-se un selfie amb mi, sí? Voleu sortir la foto? No semblen gaire interessades a sortir la foto, Què? Què, senyoretes? No? Què? Els porquets ni s'han immutat. I ara la cabra, mira, aquí, a jeure. Pobre cabra.
carretera ja força més ampla, amb instal·lació de gas a l'esquerra i a la dreta. Aquí és un tub realment més important. I cada casa té la seva derivació i quan deixes de pagar o quan tallen et treuen el comptador. Però hi ha la clau de pas posada, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I cap allà. Amb lo fàcil que és canalitzar, si això veu el Xavi, que s'ha fet un far de soterrar línies, i lo fàcil que era. Una petita dificultat. La pista ve per aquí, venia per aquí, i aquí hi havia aquesta canalització, segurament aquí sota, per poder travessar, i l'aigua s'ho devia endur fa temps. Per com està ple de molsa, i la pista és que pràcticament s'ha de menjar l'herba. Per lo que per aquí no podré passar. Em torno enrere. Vinga, Quat, buscarem una alternativa. He provat de trobar una ruta alternativa, però res, m'he quedat aquí al mig de la selva. I no, he de tornar enrere per allà on vinc, he de tornar enrere i tirar més enrere, aviam si trobo una alternativa per vorejar aquell rierol de fang i porqueria que no he pogut passar. Som-hi! Vinga, va, que serà un bon dia, encara és d'hora! L'he liat. He anat a intentar buscar una ruta alternativa i m'he ficat en una fanguera. El problema, fins aquí he passat, però el problema és que aquí l'únic que hi ha són granotes i més aigua, i allà s'acaba. Per lo que hauré de fer d'alguna forma
El problema és que ara és pujada. Al baixar se m'ha intentat quedar, feia intent de quedar-se penjat tocant de sota, però en baixada gas hi he passat. Veiem si aconsegueixo fer marxa enrere aquí, que aquí sembla sòlid. Aquí sembla sòlid i cap amunt, però gas a fondo, fins a arribar al dalt de tot. I si em quedo penjat, que se m'enfonsen les botes. Ai, carai. Vinga, va, quina aventura més guai! Vinga, va, fins dalt de tot, I aquí he fet una parada a Nokkalaveikki Fortress, una fortificació molt interessant de visitar. L'he visitat per fora, no he entrat a dintre, hi havia un autobús amb escolars i quina mandra. Per lo que m'ho he mirat per fora, he fet volar el dron i continuar. Fins a arribar a Zugdidi, que he arribat a
mitja tarda, una mica més tard, però m'ha permès trobar un guest house, una casa mitjanament antiga, amb un senyor que cuidava de la casa, o sigui, la casa devia ser el propietari, i on tenia una habitació amb 2 lliteres, o sigui, una habitació per 4 persones, però que jo era l'únic client, per lo que ha estat una habitació per mi sol, més tirant a refugi l'habitació, però m'ha permès dutxar-me, una dutxa compartida per tots i lavabo per tots, i he pogut sortir a caminar per la ciutat. Tenen un parc important a la ciutat on he pogut caminar i veure la gent com passejava, era diumenge, i també a la plaça més important, al passeig, el que serien unes mini-rambles, al perímetre que passen cotxes, hi havia uns quants cotxes, dels quals 2 o 3 estaven fent trompos cada cop que arribava a la curva, patinar rodes. I he deduït, per lo que he vist per allà al costat, que era un casament. Estaven celebrant un casament fent patinar rodes a dintre la població.